Expliquen i conten que pels volts del mes de desembre, quan el fred travessa la pell i de vegades fins i tot s'instal·la al moll dels ossos, els botiguers de Vic tancaven la paradeta de seguida que sentien a tocar les campanes indicant l'hora. El més curiós, però, és que no marxaven a casa a escalfar-se a la vora del foc, sinó que tots ells avançaven silenciosament cap a una mateixa direcció. Al principi, ningú no sabia on anaven i quines intencions portaven. Van passar els anys. Els fills d'alguns d'ells van heretar l'ofici i la feina dels seus pares, avis fins i tot. Durant dècades es va mantenir aquella mena de pacte de silenci que havien guardat com un tresor, com un secret. Fa un parell d'anys, la filla del sastre, amb el seu inseparable osset, va voler saber on anava el seu pare després de tancar la botiga. Això va fer que, un vespre de desembre, ella el seguís enmig del fred d'aquella boira espessa i tan típica de la plana. La nena va observar que el seu pare no era l'únic, sinó que tots els altres botiguers de la ciutat caminaven en la mateixa direcció. Curiosament, s'aturaven davant d'una estranya paret al final d'un carrer sense sortida i un cop allà en desapareixien d'una manera misteriosa. La nena va fer exactament el mateix que havia vist a fer els botiguers. Va posar la mà damunt del mur i, de sobte, es va trobar en un nou món. Darrere d'aquell mur s'hi alçava una porta de grans dimensions. Tenia alguna cosa d'irreal i una barreja d'olors intenses la van conduir fins al seu interior. Primer, es va veure envoltada de milers de fragàncies i perfums. Hi havia 1001 olors, i si una era bona, l'altra encara més. Tenia els ulls com taronges i el nas no parava d'absorbir-ho tot. Llavors es va trobar amb una noia que jugava amb tot de flors d'hivern. Arbres de Nadal adornats de campanetes, boles de colors, llaços o petits trineus, llums que cobrien avets vestint-los de gala, grans collarets de flors, boix i heura guarnien edificis i queien com gotes de pluja. La molsa era una gran catifa natural. Testos de totes mides i colors per totes bandes. Hi havia enamorats que es petonejaven, s'abraçaven i feien guerres amb pètals. Els guanyadors tenien com a premi boniques peces de joieria que podien triar entre la pila que hi havia. O, si ho preferien, podien emportar-se un trofeu original i personalitzat. Havia quedat com hipnotitzada i en aquells moments es va adonar que havia perdut la pista del seu pare. No el veia per enlloc. Aturat enmig d'aquell jardí hi havia un immens globus. Ella s'hi va apropar i va demanar al noi que el subjectava si havia vist passar el seu pare. Sí, ja fa molta estona que s'ha dirigit cap a l'esquerra, li va contestar. I tot seguit li va dir que si volia podia pujar al globus per anar més de pressa. I així ho va fer. Des del globus, tot i el fred, la bellesa era infinita. Al cap d'una estona, va ser el globus mateix que va descendir a la mateixa ciutat, però en un indret on ella no havia estat mai abans. Al seu voltant era ple a vessar de joguines. Bicicleta d'una, dues i tres rodes, vermelles, blaves i verdes. Una casa de nines de fusta, uns patins amb el seu casc, nines grans, mitjanes i petites, molts cotxes i algun tractor, tambors, guitarres i bateries, jocs de taula i pilotes de futbol, bàsquet i pàdel. Durant una bona estona va jugar fins que va trucar el botiguer, que anava enfeinat amb paquets amunt i avall, i li va demanar si havia vist el seu pare. Ell li va dir que sí, que havia anat al poble del costat a fer un encàrrec. Va ser així que a ella se li va ocórrer d'agafar el tren, que immediatament es va posar en marxa. Sorprenentment,
A dins del primer vagó hi havia una sabatera que pintava sabates. A una hi posava ratlles de colors, a unes altres flors, a les de més enllà filigranes. L'espai d'aquell vagó estava inundat de sabates per totes bandes i paquets i més paquets de regals. Fascinada, la nena va avançar fins al següent vagó. En aquell hi havia persones que embolicaven vestits, camises i mitjons, i també bolsos, maletes i moneders, mocadors, guants, gorres i bufandes, abrics, estovalles i llençols, cortines, estores i coixins de llana. Paquets i més paquets de colors s'amuntegaven fins al sostre, cada un d'ells amb una tarja amb el nom i l'adreça escrits a mà. El vagó de més endavant era com una gran llibreria. Hi havia mapes, contes, novetats i aventura per totes bandes. Muntanyes de llibres inundaven el vagó sencer. La nena, impressionada i encurosida, va voler saber què amagava el nou vagó i s'hi va dirigir. Hi havia molts aparells. D'alguns en sortia música, d'altres imatges. Hi havia 25 models de cafeteres diferents, càmeres de fotos i centenars d'electrodomèstics aquí i allà. Sense voler, va ensopegar amb un cable i va caure a terra. Es va pelar un genoll i un colze. Qui sap si va fer fruit de la casualitat, però al vagó de davant hi havia el que semblava una farmàcia. Dues noies amb bata blanca li van netejar les ferides, li van curar i li van embolicar amb venes i alguna tirita. Quan es va sentir recuperada, els va donar les gràcies i va avançar fins a l'últim vagó. En aquell hi havia rellotges per tot arreu, cada un marcant la seva hora concreta. El temps allà adquiria una altra dimensió. De sobte, però, tots els rellotges es van aturar en sec. I el tren es va parar. La nostra protagonista, amb el seu inseparable amic, havia anat i vingut sense baixar del tren. Doncs quan en va baixar, es va adonar que tornava a ser a Vic. Va caminar fins al riu. De sobte, va sentir olor d'alguna cosa que li era familiar i que li encantava. Xocolata! Un pastisser ben abrigat feia pastissos, algun tortell de reis i pans de pessic. A més d'ell, també hi havia una pagesa amb les verdures sortides dels horts que tocaven aquell mateix riu. Tot un cant a la salut i als bons aliments. Carnissers que no paraven de fer botifarres quilomètriques, que no s'acabaven mai, i embotits que feien molta mengera. Va ser a elles que va demanar-los de nou si havien vist el seu pare. Sí, i tant, li van dir. Anava a direcció al temple romà. El fred apretava de valent i era intens. Llavors va començar a nevar. La nena va accelerar el pas i va travessar l'altra banda del preciós pont romà que hi havia a la ciutat dels Sants. Amb el nas ben vermell i el cor bategant fort, va arribar en aquell majestuós temple. De seguida va veure que dins hi havia llum. A mesura que s'hi apropava, va notar moviment i molta activitat. Quan va ser dins, li va semblar com si el seu cor se li aturés de cop. El seu pare era allà, ajudant a ses majestats els Reis Mags de l'Orient. No es podia creure allò que veien els seus ulls. Llavors es va posar a córrer desesperadament. Va córrer i córrer fins a acabar totes les forces. I sense voler va perdre el seu osset, va tocar la paret que l'havia fet entrar en aquell món. Quan es va despertar, es va trobar al llit de casa seva. Encara era negra nit, però va sentir soroll i passes. Es va aixecar del llit, va treure el cap per la porta i enmig de la foscor va poder entreveure un dels 3 Reis Mags que portava els regals per a ella i la seva família. Abans de marxar, el rei Gaspar va picar l'ullet a la nena. Quan el sol ja anunciava el nou dia, la nena es va llevar i va córrer cap al menjador. Al costat del pessebre i l'arbre de Nadal hi havia els regals. Era el dia de Reis, el dia que s'acompleixen els somnis de tots els infants, i els ulls d'ella no podien més que brillar.